la vella Jai, una de les abelles obreres que vivia al Rus, va convocar una assemblea per trobar una solució. Companyes! Companyes! No rieu, companyes! Hem de marxar a viure a un altre lloc! Si continuem aquí, la nostra espècie desapareixerà! Entre totes van decidir anar-se'n a la República Dominicana. Perquè tenien unes cosines que les ajudarien. Al mig de l'oceà estaven tan cansades que van decidir ficar-se en una ampolla de plàstic. Però al seure, l'agulló va foradar l'ampolla i va començar a entrar aigua. I es va començar a enfonsar. Auxili! Auxili! Enrobarem si no sortim! Totes les ovelles van sortir volant. I va veure una fulla que flotava sobre l'oceà. Però, clar, com que eren moltes, la fulla també es va enfonsar. La vella ja va veure una caixa de fusta. I així van poder estirar-se a descansar. Fins i tot van veure un eclipsi de lluna. Amb un cop de vent, xiu! La caixa va viatjar molt ràpid i va arribar a una illa. A on? A quina illa? A quina illa? A la República Dominicana! Sí, senyor! Feia molt sol i ens vam posar sota l'ombra d'unes fulles. Després va ploure 2 dies seguits. Les plantes i les flors van començar a florir i les abelles obreres van poder extreure el seu nèctar per produir molta mel i així tornar-se un cicle de la vida. Gràcies a que les abelles tenen un gran sentit de l'olfacte a les anteques, les seves cosines van olorar la mel i es van retrobar. I així totes juntes van viure molt contentes i tranquil·les en un Rus. I la